Ja fa més d'11 anys que en Wedat va trepitjar Catalunya per primera vegada. Llavors tenia només 9 anys i era un més dels centenars de nens del programa Vacances en Pau. El projecte gestiona l'acollida d'infants dels campaments de refugiats saharauis que durant 2 mesos d'estiu conviuen amb famílies acollidores d'arreu de Catalunya. Vaig venir sense... no sabia que, res d'això, perquè allà, en aquells anys, allà als campaments, no hi havia teles, no, clar, no sabia res. Tu et deien, et posaven... vas a Catalunya, però no saps ni on està. Havies de pujar amb avió i tal, són coses que mai ni havies vist ni amb la tele. Però després les vas veient a l'aeroport i dius, hòstia, et quedes flipat. I dius, no hi ha res igual aquí. Els 2 estius, en Wedat ja havia començat a fer amics i parlava català. La seva família d'acollida, a poc a poc, també s'estava convertint en part de la seva família. En Wedat començava a viure amb un sentiment constant d'enyorança que ja no el deixaria, i és que allà on fos sempre trobava a faltar algú. Tens amics, tens família, que és com família aquí, i els trobes també a faltar. Mira, és com un joc, que vas allà, els trobes a faltar, vas aquí, els trobes a faltar. Però després de 6 estius, en Wedat ja no es podia acollir al programa més temps. S'havia fet gran i tocava prendre decisions. Per això els seus pares d'acollida li van oferir instal·lar-se amb ells de manera definitiva i poder continuar els seus estudis a Catalunya. Els infants són els més afectats per les difícils condicions de vida dels campaments de refugiats. Les necessitats bàsiques, com l'alimentació, aigua potable o atenció sanitària, depenen bàsicament d'ajudes humanitàries. Clar, és una oportunitat per ells que no la canviarien per res. Si diguéssim, tu li preguntes a un nen, t'agradaria anar 2 mesos fora d'aquí als campaments i veure món de fora? Diu, clar, diria que sí. Han viscut sempre allà i se'ls fa llarg la vida. Programes com Vacances en Pau ofereixen una sortida a molts nens que durant els mesos d'estiu viuen situacions especialment difícils.